Molt bones, família! Avui estem a la colònia Jorba, on tornem a fer una altra entrevista a una persona que és de lo més inspiradora. En el meravellós món de la botànica i la natura, hi ha persones que el seu coneixement i la seva passió els eleva a un altre nivell. La nostra invitada és una defensora apassionada del medi ambient i una comunicadora hàbil que compartirà el seu coneixement amb nosaltres. Estem molt emocionats de presentar-vos a la Neva. I de nou, benvinguts a Eufènix Barcelona. Hola, gent d'Eufènix, bona tarda. Avui tenim el plaer de tenir la Neva aquí, que és un amant de la natura, i tindrem un canvi d'impressions sobre com veiem una mica el món que ens envolta, la natura i tot plegat, perquè sembla ser que amb això de que tothom ha de ser més que un altre, doncs ara resulta que no ens hem donat compte del que tenim i que se'ns en va. Que se'ns en va i com no comencem a fer-hi coses, això se'n va. Se'n va i la natura haurem de veure en 4 dies amb una pantalla. I és molt trist. I la Neva és una gran experta en el món aquest i tindrem una gran conversa. Aviam, esperem que així siga. I així és que és el que et va fer motivar en el món de la natura, que bueno, jo ho porto des de petit. Però jo sóc més del món dels animals, de l'animal. La planta ja té... Bueno, ja saps que a mi la planta no se'm dona bé. El món de les plantes ja des de petita sempre m'ha cridat molt l'atenció. El fet de que anàvem als estius a un poblet petit, molt petit, de la Castilla profunda, i allà veus que la gent viu i funciona gràcies a seguir els cicles vegetals, no? El cicle de les plantes. Allò de quan s'ha de sembrar, quan plou, quan no plou, el que està creixent, quin rendiment tindrà això, i sempre com la forma antiga de viure sempre era a expenses del cicle vegetal. I és un cicle que ja des de fa molts segles ens acompanya i hem sapigut com seguir-lo, com mantenir aquesta dansa amb les estacions per poder aconseguir allò que ens cal per viure. Des del blat a l'ordi, les coses bàsiques per menjar els humans i donar de menjar als animals que tenies a casa, i això és el que... A mi això ja em fascinava des de petita. I també la llibertat, que per mi això suposava, perquè jo he nascut al bell mig de Barcelona, soc del Raval. Aleshores, per sortir d'allà havia de fer moltes estacions de metro per veure un tros de bosc que no estigués humanitzat, no? Tocat per la mà de l'home. I clar, a mi això em va començar a fer pensar. I també de viure allà i veure que tots els aliments que tenim gairebé són d'origen vegetal o origen animal, i tot això ha de venir de lluny allà a la ciutat. Aleshores, què podia implicar això si hi havia un tall d'aquesta mercaderia entrés en la ciutat? Podíem acabar molt malament, gairebé menjar-nos els uns als altres, perquè la cosa apreta molt, no?, en aquest ambient. Quan ho estàs vivint en el dia a dia, si fas aquestes reflexions et posen els pèls de punta. I com que a mi ja això em va començar a moure'm, i la meva màxima afició era marxar d'allà. Els caps de setmana agafava i m'anava a la muntanya, a la que fos, cap allà o cap a Ribes de Freser o cap a Monistrol de Montserrat, no? Eren els 2 parades de tren que m'agafaven així bé per poder marxar de l'àmbit urbà i anar-me'n a la natura. I a partir d'ahir, caminar muntanyes. I diuen que quan camines més de 2 hores per la natura, diuen que et tornes una mica més intel·ligent. Aleshores, es va anar obrint mica en mica, no?, amb la visió d'aquelles muntanyes tan grans, no?, del Pirineu,
com una altra visió, que hi havia també una altra forma de fer i veure aquells pobles i aquella gent com vivia, que tot allò era un patrimoni molt important i que havien perdut, o que l'estaven deixant de perdre, que no se li donava el valor que realment tenia, i com això culturalment ha estat algo que hem viscut amb això durant no sé quants anys portem aquí sobre la Terra, o ben bé des que ha començat tot això de l'època industrial, doncs de totes maneres hem depenut dels pagesos i de la gent que ha cuidat la terra i ha cuidat l'entorn. Si això ho obviem o no ho tenim en compte, podem acabar a mans de qui estem, d'aquestes grans aus de rapinya sense ales. Sí, però em sembla que ja hi estem en mans d'aquestes aus de rapinya. Sí. El problema, jo veig que ens hem oblidat una mica d'anar al fons de les històries, anar al principi de les històries. O sigui, ens han marcat unes històries, ens les han ensenyat, ens les han inculcat, i ara ja resulta que d'això, no? Que es dona per fet que són. Que hem de sembrar, hem de matar l'herba, hem d'enverenar, per collir, per no sé què, per no sé quantos. I dius, bueno, i abans una família amb una hectàrea podia donar menjar a la seva família. Ara un pagès en necessita, què, 400 hectàrees? 100, 200? Per donar menjar a la seva família. I això, aquí em perdo. És on jo em perdo amb aquestes coses. Llavors, hi ha coses que la raça humana tot és a base de matar, enverenar, eliminar, matar, enverenar, eliminar. I col·laborar. Aquesta paraula que se'ns n'ha oblidat, o és que som tan intel·ligents que col·laborar ja no. Quan és la relació bàsica que hi ha entre el món vegetal és l'ajuda mútua, és l'apoyo mutu, no? O sigui, unes espècies aporten una cosa perquè altres espècies s'aprofiten d'això, i l'altra també són tot relacions simbiòtiques, i això és el que sembla que ja no té gaire fonament, no? O que no se li dona, o s'ha mirat d'oblidar aquesta base, perquè quan hem patit penúries, sort de l'ajuda que tenies del veí, o de la gent que tenies al teu costat, que ens hem facilitat la vida els uns als altres. Està clar que el model industrial ha canviat fins i tot la base de l'agricultura, de la forma de portar-ho, perquè el que ha intentat és fer extensions més grans, que una sola persona treballés per moltes, quan abans eren moltes persones que treballaven petits trossets i amb això menjava la seva família i alguna gent més que tenia pel voltant. Però ara és com... És el que dèiem, no? Quan tu camines 2 hores a la muntanya i et tornes més intel·ligent, quan tu treballes la terra, també tens una sèrie de valors que els vas aprenent a base d'experiència, d'experimentar. Si no, et poden dir, no? Et poden donar moltes teories en relació a això, però si tu no ho vius i no ho integres, no saps donar-li el valor que té. I d'això s'ha hagut molt bona feina, no? De fer esborrar tot aquest coneixement, tot aquest saber de l'experiència per imposar el saber de lo académico. Aleshores, aquí ja es veu que el que és el model socioeconòmic no apoya gens tot el que sigui l'origen de la cultura agrícola ni la cultura de la natura. Això és un fet. Jo el que veig, el tema escoles, jo crec que s'hauria de tocar molt més el tema d'ensenyar als nens com funciona la natura. O sigui, resulta que la natura se'n va al cel, no? Que tot, sobretot els que fa anys que correm pel... Jo quan era petit, me'n recordo que anaves pel bosc i era increïble. Ocells i... Ara està tot mort. Està tot mort. No crec que hi hagi el 10% del que hi havia. El 10% del que hi havia. I com no ens espavilem, no quedarà res. És que I aquí tots encara sembla que tant no se'ls en fot. Encara estem mirant a veure
a veure quina jaqueta ve de moda. Hòstia, i la natura se'n va al cel. Els ocells, tot s'està extingint tot. Bueno, s'ha canviat el sistema de valors. El que abans era important per les persones, per l'espècie humana que habita aquí, en relació amb les altres espècies, es tenia en compte. Ara l'única figura que sembla que sigui important és l'espècie humana. Tot l'altre ha passat en un segon pla. Inclús els mateixos científics no diuen tot el que saben, perquè saben que el seu discurs, segons qui, ja no els financiarà si ho enfoquen des d'un lloc. Tot és a base de guanyar diners d'interessos econòmics. De dir el que la gent vol sentir, perquè tot és vots i diners, vots i diners. Avui dia ja tant és tot. Jo crec que s'hauria d'ensenyar als nens que és seu, és que la natura queda per ells. Però partim que ja l'escola ens prepara per ser obrers. Sí, aleshores el sistema educatiu porta així cents d'anys. No ens ensenyen a ser persones íntegres, a conèixer-te tu mateix, que en realitat la base de l'escola, la base del coneixement és primer conèixer-te tu mateix, quines possibilitats tens, quins dons, i a partir d'ahir desenvolupa'ls i com els pares o els educadors ajudar aquestes criatures a desenvolupar el que són en realitat. Però no, hem de passar tots pel mateix recer, de la mateixa manera, estudiar les mateixes coses i així doncs tots serem molts bons obrers d'entrada i després si t'especialitzes i estudies més i pagues més, aleshores tindràs opció a puestos de treball molt més ben remunerats. Abans era això. Ara ja ni això. O algun nano li pots dir si tens carrera, si t'esforces i fas una carrera, podràs viure d'això. Jo no sóc capaç de dir-ho avui dia amb un nano d'avui dia, amb un noi que té 13-14 anys. Jo no sóc capaç de gairebé assegurar-li si estudies i treus carrera podràs viure d'això. Llavors, doncs, que ja està bé, el saber s'ha de saber, però hi ha coses que són bàsiques. I les coses bàsiques és la vida és bàsica. I a la vida tenim alguna més de sentits que els ulls i que veure imatges. La vida és estar aquí, veure... El maco seria sentir cantar caderneres com sentiríem ara si de 30 anys enrere, o un gafarró per aquí, i per aquí veuries ànecs a punta pala i que n'hi ha és que està tot mort. I això no... Això a mi m'esgarrifa, això. A mi m'esgarrifa, perquè no... Al final què quedarà? Qui sap? Al final què quedarà? Qui sap? I és molt... Suposo que la nostra funció és fer el millor que puguem, no? I sent conscients, perquè una de les altres coses que s'ha perdut és la consciència, ser conscients de que cada acció que un fa té una repercussió. Sembla que ens hem oblidat de que segons fem, això trobarem. Això no està tan present. Si tu fas allò que et diuen que has de fer, aleshores tot anirà bé. I si no, doncs, aviam què et trobaràs. Al final a costa de què? A costa de tot. Bueno, no ho sé. Nosaltres, una mica la il·lusió meva és trobar el màxim de gent que sàpiga què ha trobat, que ve de tornada, les persones que vinguin de tornada, com ara Tuneva, per exemple. Tuneva i molt poca gent que sap que ha vingut a fer aquest món o què vol. Que vol, evidentment, la societat t'obliga a treballar i a guanyar-te uns diners per sobreviure. Però què és el que vols? Què és el que et fa feliç? Això la meitat de gent no t'ho sap ni dir. Jo tenir, per què? El per què, és el per què aquest que la gent no es demana. Per què jo he de ser més que un altre o he de tenir més que un altre? Per què? Perquè ho diu la societat i això m'omplirà. Bueno, però això és el model això és el xip o la matriu que ens han introduït perquè creiem que aquest és el nostre sistema de valors. Això és justament el que en un moment donat també podem treure'ns. Això és com una operació quirúrgica quasi, no?
de treure't allò que realment t'han inculcat de que allò és així, doncs també si tu estàs en un entorn en el que tu com a ésser viu també estàs funcionant i tens el teu paper i la teva funció, què pots fer per sentir-te ésser viu, que formes part? Perquè si no, només t'ensenyen a funcionar a nivell social, però no com a ésser natural. També hem oblidat això, no? Que tenim aquesta part d'ésser natural que no està contemplada, que cada vegada se li dona menys importància, no? I és a nivell social on se't dona el reconeixement d'ésser humà. Si no, sembla que no hi ha ni lloc, no?, per existir. Tu hi ha alguna planta que realment t'hagi flipat o t'hagi emocionat o hi ha alguna història que puguis explicar de lo que realment t'agrada? Perquè sé que fas colònies i fas de tot, no? Bueno, sí, faig maceracions amb olis i a partir d'ahir fer remeis. Fas bastants remeis, no?, així naturals per d'això, eh? Sí, intento... Jo a vegades vaig a la natura amb la intenció de buscar una planta, però a vegades no trobes aquella planta. En el teu caminar no trobes, però trobes d'altres. I aquestes altres et diuen o t'inspiren o et senyalen ben bé cap a on has d'anar i com treballar-les. I les plantes així que més em fascinen són la família de les labiades. El romaní, la farigola, la sàlvia... Aromàtiques. Les aromàtiques de la família de les labiades, perquè dintre d'aquesta família hi ha tanta diversitat i tantes possibilitats, perquè totes en si tenen alguna molt semblant i tenen aromes i com conjuguen els aromes, com fan química dintre de la seva morfologia per ser qui són. Jo el que et volia comentar és del tema de... Són aromàtiques perquè no se les mengin els insectes, no? Per això... Són aromàtiques perquè el seu sistema immunitari... S'han aconseguit fer això perquè realment no se les mengin els insectes. Els herbívors, sobretot. Herbívors, insectes, bueno, sí, els que mengen plantes. Doncs fan això ben bé com a repel·lent d'això. Això és com els animals de colors molt vius, en segons quins llocs estan dient cuidadín, que soc verenós, soc verenós o soc perillós. I tu, Neva, creus que avui dia es podria viure de la natura sense, o sigui, anar al bosc i viure del bosc, amb les plantes, tu que coneixes totes les plantes i tot... A mi m'han dit que tu series capaç de viure de la natura tal qual, sense res. Podria ser que pogués viure, perquè com que he dedicat molt temps a mirar quines espècies són comestibles, què es pot fer amb elles, com es poden transformar per fer-les comestibles, doncs potser sí que podria, però és un recorregut molt llarg, perquè ja no només és una cosa de que tu en sàpigues perquè això, no? Perquè has buscat la informació en llibres, sinó perquè ho has provat i aviam com això t'ha sentat i que... No és fàcil perquè és veritat que cada vegada hi ha menys espècies i tot està més contaminat, no? No sé com seria avui en dia si tinguessis que recol·lectar tot del camp en segons quines zones, aquí aquestes, no?, que estan a prop de les zones industrials, el nivell de metalls pesants que n'hi ha a tot arreu, al sol, no? Si això ens permetria, no? Però també tenim en compte que en el que és l'agricultura extensiva, que és d'on arriba tots els aliments que puguem trobar al mercat, per molt mercat de pagès que sigui, tot això també han tirat aquí molts fertilitzants i molts insecticides perquè allò tiri endavant i poder-ho portar a la venda. Aleshores, és complex avui en dia, però que és possible? Sí que és possible. Podem seguir recol·lectant, sobretot la natura, si l'escoltem, si treballem allò de l'escolta,
el fet d'escoltar, de mantenir-te en silenci i que ja et vindrà la informació que necessites i sobretot confiar en això, perquè això està molt bé de dir-ho, però si tu no tens la seguretat en tu mateixa que allò que t'ha arribat és cert, és una certesa, doncs no ho posaràs a la pràctica. Sempre necessitaràs anar a fer un altre curset d'allò per saber més d'allò. I de l'última persona que hi confies és en tu. I per treballar i per viure en simbiosi amb la natura, perquè per poder donar-li el que ella necessita i que ella et doni el que tu necessites, és molt important això, no? Aquest silenci i aquest moment i de confiar que el que t'està venint és cert. Això jo penso que és una de les coses on també quan he transmès coses sobre plantes, el que més m'he trobat és això, no? La falta de confiança que tenim en la nostra pròpia veu interior. Doncs suposo que haurem d'aprendre a escoltar la natura, a escoltar-nos a nosaltres i a veure si sabem aprendre les lliçons que ens està donant. Segurament, sí. Això, la quietud i el silenci, penso que és una gran eina, no? Per això tenim unes vides tan ocupades últimament, perquè si tens molt temps ocupat, no tens gaire temps per estar amb tu ni per estar observant a l'entorn. Aleshores, jo penso que prendre's la vida amb més calma i deixar-se escoltar, no? Això, per mi, és el més bàsic. I després també convidar a sortir fora, a passejar, a veure, a donar-se en compte de la diferència que n'hi ha entre totes les plantes de l'entorn, perquè un bosc el composen moltes espècies vegetals diferents, a diferents alçades, des dels arbres, els arbustos i les plantes menudes. Tot això és un fet, només hem de tenir ulls per veure'ls, i a partir d'ahir poder... I també deixar-se emocionar per la bellesa que és la natura i la bellesa de les diferències, de veure que conviuen un llentiscle amb un marfull, totes dues són plantes, són arbustos que fan el primer sostre al sol, i per sobre tenen els arbres, i la diferència que n'hi ha entre ells a nivell de les fulles, les olors, la duresa, tot això, Fer servir els nostres sentits. Jo penso que el més important és fer servir els nostres sentits i quedar-nos amb aquesta informació que ens dona. A mi em feia molta il·lusió tenir una entrevista, un frec a frec amb tu, perquè sempre s'aprenen coses. Sempre s'aprenen coses i ojalà que la gent comenci a aprendre el que realment és bàsic, que és la vida. La vida que la tenim i sembla que no ens importi. I això penso que aquesta ha de ser la nostra bandera, defensar la vida per davant de tot, més enllà de tot. Perquè és el que ens batega a dintre i el que ens fa ser qui som. Si no fos perquè som éssers vius que estem vius, i a més tenim tot el nostre entorn viu al nostre voltant, tot comença a caure's per si mateix. Doncs amb la neva hem tingut aquest canvi d'impressions, a mi m'ha agradat moltíssim i he après molt també, però sempre es pot aprendre, o sigui que no hem de parar mai d'escoltar, d'aprendre i de sentir. I de sentir. I d'agrair. I d'agrair, tant que sí. D'agrair tots els dons que la natura ens dona. Que si estem aquí és gràcies a ella. I tant que sí, totalment d'acord. Ja només ens queda despedir-nos i moltes gràcies, molta salut, molts somnis alegres i fins ara! Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!